Hola, en aquest videotutorial acabarem de crear el nostre llapisser. A continuació, el que farem és crear una línia de referència en el centre de la part esquerra del nostre llapisser per dibuixar dues parets verticals. Així tindrem dos separadors en els nostres espais. Des del punt de vista frontal, dibuixem una línia vertical fins al final de la part frontal que havíem acabat de fer l'altre dia. A continuació, ens posem en la intersecció entre la línia i la paret del mig i dibuixem una altra línia vertical per assenyalar l'alçada d'aquesta segona paret de la part posterior del nostre llapisser. Ens fixem que les dues línies verticals que hem dibuixat estiguin just a sobre de les parets que havíem dibuixat el dia anterior. Podem dibuixar les parets directament amb 3D, tenint clares les seves dimensions i fent servir les referències que havíem marcat abans. Cliquem sobre el cub i dibuixem primer la paret petita. La longitud serà de 2 mil·límetres. La seva amplada la podem agafar com a referència al punt de vista top i l'alçada la podem obtenir des del punt de vista front. Repetim el procés per la paret de la part del darrere. Indiquem 2 per la longitud i cliquem les referències per la nostra amplada i alçada. Fixeu-vos que les parets hagin quedat ben dibuixades. Ara el que haurem de fer és moure aquestes dues parets perquè no estan realment al centre del tot. Escrivim el comando move, bloquegem la direcció horitzontal i la movem fins al centre. Recordeu que la referència del centre és mid. A continuació farem els compartiments de la part de la dreta de l'organitzador. Començarem dibuixant una petita balda a la part de la dreta que quedem que quedi a la mateixa alçada que la paret horitzontal de l'esquerra. Dibuixem una línia com a referència. Podem dibuixar molt fàcilment aquest prestatge amb un cub, agafant com a referència les diferents interseccions que es veuran des del punt de vista superior. Indiquem una alçada de 2 mil·límetres i ara només caldrà baixar aquesta balda fins a l'alçada que havíem indicat abans a través de la línia de referència. Des del punt de vista frontal ho podrem fer de manera molt còmoda. Mireu que no quedin espais entre les diferents parets i que tot quedi ben encaixat.
A continuació dibuixarem una paret frontal. La manera més còmoda de fer-ho és des del punt de vista frontal. Si la paret no queda ben encaixada, l'únic que haurem de fer és moure-la. Al centre crearem una altra paret divisòria horitzontal per separar aquesta caixeta. Des de la perspectiva no em deixa seleccionar la meitat, la referència mid. El que faré és situar-me al punt de vista top i des d'allà començar a dibuixar. Per dibuixar aquesta paret separatòria, el primer que farem és dibuixar una línia de referència des del punt de vista superior o top. Perquè quedi ben alineada, no farem servir aquesta vegada la referència de centre del mid. Ens situarem amb el cursor al final de la paret del costat de l'esquerra i simplement l'acabarem dibuixant en horitzontal. Després de dibuixar aquesta línia de referència horitzontal, serà molt important moure-la fins a la mateixa alçada que la paret de l'esquerra. Així, quan la dibuixem en 3D, serà molt més còmode i ens sortirà bé a la primera. La dibuixem de dreta a esquerra i per últim li indiquem l'alçada agafant com a referència l'alçada de la perspectiva de la paret del costat. Ara tenim diverses opcions per acabar la caixeta que ens ha quedat buida a la part inferior dreta del nostre llapisser. Podríem fer un petit calaix, per exemple. En el meu cas, el que faré és una cosa molt més senzilla, és dibuixar un prestatge horitzontal a la meitat d'aquest forat quadrat. Per fer-ho, no caldrà que dibuixi gaire. L'únic que he de fer és agafar la base que tinc a la part superior, la que hem fet per la caixeta que tenim a dalt a la dreta, duplicar-la i moure-la fins al centre del meu forat. Des del punt de vista frontal dibuixaré una línia horitzontal per assenyalar on està al mig d'aquest forat. Duplicaré la balda de dalt i la mouré des del mig fins al centre de la línia que acabava de dibuixar. Podem esborrar totes aquelles línies de referència que havíem dibuixat prèviament. A continuació, unirem totes les parets mitjançant l'opció Unió Booleana. És possible que us passi el mateix camí, i és que no m'ha deixat unir totes les parets a la vegada. Si això ens passa, no tenim més remei que anant clicant les parets a poc i anant unint-les de 2 en 2 o de 3 en 3.
Esborreu totes les línies de dibuix que restin i, si voleu, podeu clicar a la icona de render. Renderitzar és el procés de convertir un disseny 3D en una imatge. I donem per finalitzat el nostre tutorial de com crear un llapicer amb rinoceros. Moltes gràcies per continuar fins al final.